La Junta Electoral i també els membres de la UIB havien demanat el canvi del sistema analògic a digital. I avui, per primera vegada, a la sala de plens, els integrants de les meses electorals de Palma no s'han escollit amb aquesta urna, sinó a través d'un sorteig informàtic que es podia seguir en aquesta pantalla. Hi havia una bola que implicava un percentatge de l'1 al 100 i a partir d'aquesta bola se triaven totes les persones que havien de formar part d'aquestes meses electorals. Ara el sistema canvia per incrementar la aleatorietat i que no sigui una simple letra la que pugui triar a tothom, sinó que cadascuna de les meses se sorteja per separat. A Palma hi ha 79 col·legis electorals amb 433 meses. Al seu torn s'escullen 9 membres per cada mesa, entre els quals hi ha el president, els vocals i els suplents. Les motos de la policia local, que són les que repartiran aquestes notificacions certificades a cadascú dels ciutadans que poden sortir elegits en aquest sorteig. Els ciutadans escollits tenen 7 dies des que reben la notificació per presentar al·legacions a la Junta Electoral de Via Alemanya. Ho han de fer de forma presencial i amb un justificant. Cal tenir en compte, però, que només es consideren impediments alguns supòsits com malaltia, discapacitat, guarda legal de fills a càrrec, embaràs o treballadors que hagin de cobrir serveis essencials durant la jornada o funcions electorals.